No, que me nada, m'ha vist ahir en un moment. Hasta que no va ficar recte m'ha vist. El tap te va pitxugo, No, per mi no l'agafes tu, quan t'hem quedat així. Quan t'has girat? Quan has No girat? puc amarrar, la som sol. Això hasta que no la tinc recte m'ha cagat. Bueno, tu per allà. Manu, ese tros està bé, el tros xungo és el de dalt. Tira el cos arrere i aguanta els frenos ja. Entra recte. No, jo... I lo malo en la frenada també. Cos arrere. No. Ja no baixes, no baixes ja. Si pares no baixes, mano. Sí que la tire. Espérate que uno quan frena és perquè no ho té clar. Mano, quan uno frena és perquè no ho té clar. Ja te ho has pensat massa, no te tires que te ho has pensat massa. Home, no, si estava bé. No te tires, bueno, creo que... Payet, Payet. Payet, espera.